Bona nit, perdoneu que estic una mica fònic. Intentaré, avui no pregunteu massa si donem l'excusa per no contestar. Bé, anem a començar aquest ple extraordinari i també és veritat que és ja pràcticament el penúltim ple en què tindrem la secretària aquí entre nosaltres. També us faig saber que jo suposo que us hem passat, que el dissabte fem un ple pràcticament amb 2 punts a tractar. Un és l'aprovació de factures de l'esborrany i l'altre, el segon punt, és la jubilació de la secretària, en el qual hi haurà el que pertoca com a despedida, com a reconeixement, una persona que ha estat entregada durant més de 16 anys aquí al poble i que naturalment intentarem fer el millor possible des de l'Ajuntament, fer-li un reconeixement. Després, a tots els assistents que estiguin aquí, a baix hi haurà una mica de refrigeri per tal que puguem entre tots, diguem-ho així, tinguem diferents canvis d'opinió i de parlar i naturalment poder adreçar-se amb ells d'una forma més directa. Bé, doncs, dit això, avui amb un ple extraordinari, no obstant, i fent referència, com tots sabeu, als plens extraordinaris no hi ha plens i preguntes, però sempre he sigut molt curós amb això i molt respectuós, i en el qual, si hi ha alguna pregunta que es vulgui fer, encara que al ple, el ple extraordinari hi ha el reglament que no, si l'alcalde vol, no hi pot haver plens i preguntes, però jo, si alguna cosa es vol preguntar des d'aquí, moltes coses es podran contestar o, com sempre heu fet, quedar-ho i en posterior per contestar. També és evident que els que veniu és d'agrair perquè, sens dubte, els plens són com moltes vegades s'ha dit aquí, per preguntar, per interessar-se pel bé del municipi i del poble. Bé, aquest ple és de 4 punts. Un és l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió del 28 de juliol del 2022. El punt 2 és donar compte de les resolucions de l'alcaldia. El punt 3 és l'aprovació de l'expedient de crèdit número 3. I el quart punt és aprovar el reglament del Consell Local d'Infants i Adolescents de la Llacuna. El punt número 5 és l'aprovació de factures i jo hi afegeixo encara que no surti aquí, si hi ha preguntes que es vulguin fer, es podran contestar. Si notifica o si hi ha punts que no veu. Sí. Doncs passem al punt número 2, ja no faig parlar la paraula. El punt número 2, que és el de decrets d'alcaldia. Els decrets d'alcaldia comencen amb el número 364, convocatòria ple extraordinari del dia 28 de juliol del 2022. El 365 és el decret d'adjudicació de la contractació del servei preventiu de la Festa Major de la Llacuna 2022. El 366 és el decret de col·lecció de rada material, acceptació, subvenció, dispositius o programari per la millora de l'equipament digital dels governs locals. El 367 és el decret d'adjudicació, contractació, adquisició, renta del camp de futbol de la Cuitora. És una molt de pressa. He trobat un accident a l'E30 i m'ha fet la tarda. Doncs ja està, són tots, no? Sí. Hem fet el punt de l'acte anterior que els companys han dit que sí, se suposa que també dius que sí. Doncs torno a començar amb els decrets perquè estaven molt al principi, els torno a dir. 364, convocatòria extraordinària, 28 de juliol de 2022. 365, decret d'adjudicació, contractació, servei preventiu, Festa Major de la Llacuna 2022. 366, decret correcció, rara material, acceptació, subvenció, dispositius i programari per la millora de l'equipament digital dels governs locals. El 367, decret d'adjudicació, contractació, adquisició, rètol del camp de futbol La Cuitora. 368, decret d'adjudicació, contractació, assegurança, Festa Major. 369, contractació, PO polivalent. Del 370 al 382 són nòmines de juliol.
El 383, aprovació de factures. 384, aprovació de factures material de neteja. 385, autorització tall camins per caça major a la Societat de Caçadors de Sant Martí de la Bufaganya. El 386, aprovació de factures. El 387, ai, Sant Martí. Sant Martí, doncs que dic Sant Martí, perdona, Sant Martí. Val, doncs Sant Martí de la Bufaganya. Del 387 al 396 és aprovació de... perquè això és molt important. Gràcies. Fins al 396 és aprovació de la quota de la llar d'infants. El 397, aprovació, petició, subvenció, xarxa d'aigua en baixa, en el marc de Next Generation. El 398 és un duplicat del 397, o sigui, aquest seria un duplicat de decret. Ara no podem posar típics, com que estem treballant amb administració electrònica, quan hem marcat un decret i s'ha signat, doncs no es pot treure, vull dir, hem de fer la rectificació. Per tant, aquí ens vam donar compte que l'havíem duplicat. El 399, aprovació de factures. El 400 és assabentat modificació d'activitat comerç amb ampliació d'ús de bar. 401, aprovació de factures. 402, adhesió conveni i col·laboració amb l'Agència Catalana de l'Aigua per la redacció de l'estudi per la localització i desconnexió de les aigües blanques. El 403, aprovació factura, actuació del Banc Festa Major. El 404, aprovació de factures de servei de socorrisme. El 405, aprovació de factures. 406, aprovació de factura, contractació orquestra Festa Major. 407, aprovació factures, muntatge, enterraments Festa Major. 408, aprovació factura, contractació, neteja viària mes de juliol. 409, delegació al regidor per la celebració d'un matrimoni civil. 410, ajut per cobrir les despeses de la publicació de la revista en cosa de l'estiu 2022. 411, aprovació factura, contractació, actuació Festa Major. 412, aprovació factura, espot emissió local, Canal Taronja, Festa Major 22. El 413, aprovació factura, actuació a la 7ª trestada de la Festa Major. 414, aprovació factura, Orquestra Vancouver, Festa Major 2022. El 415, aprovació factura cantada de Vaneres, també de la Festa Major. 416, aprovació liquidació deute del programa Animal Teatre de la Diputació de Barcelona. 417, aprovació de factures. 418, aprovació de factures, lloguer cabines sanitàries de la Festa Major a Torre Busqueta. 419, aprovació de factura, contractació, muntatge de transductor de nivell de pous a golfes. El 420, aprovació de factura, contractació de cabina sanitària Festa Major. 421, autorització tall camins per caça major de Caçadors de Baltà. El 422, aprovació de factura, servei preventiu Festa Major 2022. 423, llicència d'obres al carrer Noguer. 424, assabentat canvi titular activitat bar al carrer Major número 10. El 425, delegació atribucions per celebració de matrimoni civil. 426, aprovació de factures. 427, deixa sense efecte els decrets 2007 i 424 per raons en la forma i el contingut, és el que dèiem abans, els hem d'anul·lar. 428 és aprovació de factura, contractació i lloguer d'un grup electrogen per la Festa Major. 429, llicència obres al carrer Vila d'Imatge. 430, llicència obres al carrer Vila d'Imatge. L'aprovació de factures és el 431. 432, assabentat, canvi titular, activitat bar al carrer Major 10, que també aquest és el que dèiem d'aquests que s'anul·len, és un duplicat això. 433, i a vegades ens envien algun informe, es fa un decret, se firma i doncs ens envien un altre contrainforme perquè ens hem donat compte que la millor és que les mesures es recullen porta a porta i els tècnics fan copiar el pegat. I doncs, quan ja ho has fet has d'anul·lar-ho perquè no pots notificar i s'ha de tornar a fer el decret i passa això, és el que dèiem abans anul·làvem i ara no podem anul·lar. 433, aprovació de llicència d'obres al Camí del Castell. 434, aprovació de llicència d'obres. 435, aprovació d'indemnitzacions regidors juny-juliol i agost 2022. 436, autorització de tancament per Caça Major, Colla Senglar de la Llacuna.
437, autorització de tancaments per camins del Seglar de la Llacuna, que és un d'aquests que hem dit que anul·làvem abans. Del 438 al 448 és les nòmines del mes d'agost. 449, adhesió a conveni, col·laboració interadministrativa pel projecte Noia en Transició, Artesania Noia. 450, aprovació i llicència d'obres al carrer Moranya. 451, retirada de tanca per impediment de pas. 452, expedient de modificació de crèdit 2-2002 per generació d'ingressos. 453, aprovació de factures. 454, aprovació de factures, contractació servei millora del camp de futbol o del tancament del camp de futbol. 455, aprovació de factures, servei de socorrisme i manteniment de la piscina municipal. 456, aprovació de factures. 457, decret de dietes, viatge a alcaldia. 458, aprovació de col·laboració Festa Pire 2022. 459, aprovació ajut social material escolar del curs 2022-2023. 460, diferències de nòmina d'agost i quitança. 461, aprovació de factura, contractació i inflables festa major. 462, aprovació de factures. 463, delegació expressa per celebrar matrimoni civil. 464, aprovació de factura, contractació, adquisició de les banquetes del camp de futbol. 465, aprovació de factura, neteja viària del mes d'agost. 466, aprovació i llicència d'obres al carrer Pedragosa. 467, contractació, inserció, anunci a la revista Pura. 468, aprovació i cessió d'ús del local de baix de la piscina. 469, adjudicació, contractació, subministrament material d'oficina. 470, adjudicació, contractació, lloguer de les carpes per la fira de l'Institut. S'aprova i ratifica. Sí. El punt número 3 és l'aprovació de l'expedient de crèdit número 3/22. Durant l'execució del pressupost de l'exercici 2022 ens sol·licita una sèrie de necessitats per a l'execució de les quals es requereix consignació pressupostària adequada i suficient. En el pressupost de l'exercici 2022 no hi ha obligacions pressupostàries ni vinculació jurídica pel seu tractament. Es tracta de necessitats que són urgents i la seva execució no pot demorar-se fins a l'exercici següent. La intervenció municipal ha elaborat un informe referent a l'adequació a la legalitat d'aquesta modificació i a la viabilitat de les fonts de finançament previstes per finançar l'increment del pressupost de despeses, per la qual cosa se sotmet a l'aprovació del ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'expedient de crèdit número 3/22 de modificació de pressupost de despeses mitjançant la modalitat de suplement de crèdit extraordinari, baixes o altes de partides, amb el detall i fons de finançament que es detallen. Aplicacions pressupostàries de nova creació. Les aplicacions pressupostàries que es creen és la partida 1532/609, pavimentació carrers del nucli de Rofes per un import de 37.985,43 euros, i la partida 454/2010, arranjament, manteniment i reparació dels carrers del nucli de Rofes per un import de 16.279,47 euros, amb un total de 54.264,90 euros. Finançament de la modificació. L'aplicació pressupostària que es crea és la 76.101. És una subvenció de 37.985,43 euros del programa específic de resiliència 2.0 de la línia de suport 1 Inversions Resilients. I l'altra partida que es crea és la 461 del programa específic de resiliència 2.0 de la línia de suport 2 Serveis i Activitats Resilients, els 16.279,47 euros, que equilibren el total de 54.264,90 euros. Baixes de partides també es donen de baixa les partides 131/323, que és personal laboral temporal per 20.759,70 euros, i es dona de baixa la partida 131/432, que és personal laboral temporal també per 4.035,26 euros, que fan un total de 24.794,96, i es donen d'alta les partides següents.
la 323/13.000, que són retribucions bàsiques per 20.759,70 euros. Aquesta partida correspondria a l'apartat d'ensenyament. I l'altra partida és de la 432/13.000, que seria per turisme, que és les retribucions bàsiques de 4.035,26 euros. Aquestes partides, ho dic per aclarir-ho, són un total de 24.794,96 tant d'ingressos com de despeses, i es donen de baixa les que fins ara es podien fer contractes temporals. A partir d'ara la nova normativa no permet contractes temporals, sinó que permet contractes fixes, i llavors hem hagut de canviar la partida perquè no podíem aplicar els contractes que tenim fixos un contracte temporal. Per tant, és el mateix, però s'han donat de baixa unes en detriment de les altres. Això es basa més que res en l'escola de sol. Hi ha l'escola de sol i l'oficina turística. Després hi ha generació de crèdits per ingressos. Tenim uns ingressos a la partida 389, altres reintegraments d'operacions corrents per 15.000 euros, i tenim unes despeses pressupostàries de la partida 161/62.700, que seria la millora de la xarxa d'abastament d'aigua per 15.000 euros. Aquí no és res més que compensar factures que tenim de transparenta amb factures que es paguen d'enllumenat de l'aigua. Per tant, aquí es dona de baixa de deute de factures 15.000 euros i compensem amb 15.000 euros que ens haurien de pagar de llum. Segon, publicar en el boletí oficial de la província el tauler de l'Ajuntament l'anunci d'exposició pública d'aquest acord durant un període de 15 dies hàbils a comptar de l'endemà de la publicació, a l'efecte que les persones interessades puguin examinar l'expedient i formular les reclamacions que considerin oportunes. I tercer, considerar definitivament aprovat aquest acord, que en cas que no es presentin reclamacions, definitivament aprovat aquest acord en cas que no es presentin reclamacions, publicar aquesta aprovació definitiva i un resum de la modificació pressupostària a nivell de capítol o boletí oficial de la província i remetre còpia de l'expedient a les administracions corresponents. S'aprova? Sí. El punt 4 és aprovar el reglament del Consell Local d'Infants i Adolescents de la Llacuna. L'acord diu, vist que per part del Servei de Joventut del Consell Comarcal, juntament amb la comunitat educativa i el suport de l'Ajuntament de la Llacuna, s'ha elaborat el reglament del Consell Local d'Infants i Adolescents de la Llacuna, vistos els informes emesos per l'àrea d'Educació, Esports i Joventuts de la Diputació de Barcelona, proposo: primer, aprovar inicialment el reglament del Consell Local d'Infants i Adolescents de la Llacuna i segon, sometre aquest reglament a informació pública durant el termini de 30 dies hàbils mitjançant la publicació al butlletí oficial de la província, al tauler d'anuncis i al web municipal. En cas que no es produeixin reclamacions o al·legacions durant aquest termini, es considerarà aprovat definitivament. Notificar aquest acord als interessats. El reglament us el vam enviar junt amb la convocatòria i es penjarà. Paral·lelament, un dels informes jurídics que ha emès la Diputació és el que es faci l'anunci de participació. Aquest anunci de participació es penjarà durant 15 dies paral·lelament a això i així complirem amb aquesta incidència que és una cosa nova, no ens en dona compte ningú i ho penjarem. Farem la participació per 15 dies, qui vulgui participar-hi pot fer l'escrit o el que cregui convenient. Si no hi ha cap mena d'al·legació, el que són al·legacions pròpiament contra aquest reglament, és el que diem que ja no ho tornarem a passar, sinó que quedarà definitivament aprovat i només s'haurà de penjar la dicta de l'aprovació definitiva. S'aprova? Sí. Sí, no, i dir-vos que ens agrada que s'hagi presentat aquí el reglament. És un tema que fa des d'encara d'aquesta activitat. S'hi treballa molt, sí, és una cosa molt interessant. Que els joves i adolescents puguin participar en la vida educativa. Sí. El punt número 5 és l'aprovació de factures. Només que s'han presentat diferents factures que corresponen a les obres del camp de futbol i a la compra de cisternes d'aigua, vist que han estat informades favorablement, proposo
aprovar la factura i certificació número 3 de l'actuació de pavimentació amb gest artificial del camp de futbol municipal de la Cuitora per import de 4.507,72 euros. I segon, aprovar la factura FV 0035790 de Transparenta corresponent al transport de cisternes d'aigua per import de 47.074,67. Aquesta factura no he posat que és la d'agost, és la d'agost. Ara falta la setembre. Falta la de setembre. I tercer, donar tràmit a la justificació de les subvencions corresponents de la Diputació de Barcelona perquè fa les obres del camp de futbol i donar compte als interessats. S'aprova? Us volem proposar que votem punt a punt, perquè hi ha algunes que... Alguna no i alguna sí. Suposo, ja. Vale, doncs sí. La primera no. primera no s'aprova. Posa. La de Transparenta sí. I la tercera tampoc. No. Les subvencions. Donar tràmit De subvencions. Donar tràmit a la justificació. Vale. O sigui, és que m'aclareixi. diuen que la factura del camp de futbol no l'aproven i donar tràmit a la justificació d'aquesta subvenció. Perquè no han estat d'acord que es destinin això com a subvenció. Han dit les altres vegades, o sigui, és el mateix. I si la de l'aigua sí que l'aproven. Molt bé. S'aprova? Sí. Molt bé. Vull dir, aquests són els... I aquí s'acaba perquè no hi ha pregs i preguntes. L'alcalde insisteix en els pregs i preguntes. Si voleu que li apuntem, etcètera, perquè pràcticament Els pregs i preguntes, jo com a secretària m'agradaria aclarir-ho. Els pregs i preguntes normalment s'acaben convertint en una espècie de guió. Crec que no hauria de ser, no sé qui ho dic, que cadascú ho faci, que ho digui l'alcalde és qui ho permet. Jo dic la meva part tècnica sobre aquest tema, perquè hi ha molta controvèrsia sobre el tema de pregs i preguntes. Pregs i preguntes no és un minut de glòria de ningú, és una cosa sèria que s'hauria de tenir com a tal. I s'hauria de concretar coses que siguin d'interès general. Moltes vegades es treuen coses molt personals i molt personalitzades que no és el cas. I que tingueu en compte que hi ha molts secretaris que actualment els pregs i preguntes no els inclouen a l'acte. Perquè la llei no ens obliga. Vull dir, estic d'acord. Jo ja he fet la meva part. Jo dic per les possibles persones que poden venir darrere meva, que poden tenir una opinió diferent d'aquesta i que evidentment entenc que l'alcalde és qui dirigeix el ple i evidentment jo sempre he tingut molt respecte per tot el públic, per tota la gent que diu coses, intentar recollir-les sempre, però que sapigueu que hi pot haver una altra versió sobre els pregs. Jo dic la meva part. Si em permet, un petit. Per una altra part, la llei de transparència municipal sí que ho aconsella. Aconsella. I aconsella un resum suficient. I a més considera l'única eina que pot tindre l'oposició. T'ho dic, soc molt respecte. Sense límit de temps. Només ho dic amb protecció de que algú no tingués aquesta opinió. Jo ja t'ho dic, he sigut sempre super respectuosa amb el públic, amb els equips de govern, amb l'oposició, amb tothom, i he intentat sempre posar els pregs i preguntes. Des que ens els graven va molt bé, perquè quan te'ls llegeixes penses no s'acaba mai això. I quina feinada tinc acabar de fer els pregs i preguntes. Moltes vegades de coses que no tenen res a veure amb el que seria un prec i pregunta. Però ho reflexo i fora. Però jo crec que també hem d'entendre moltes vegades que no fa falta posar fil parlant dels precs i preguntes, sinó buscar l'esperit d'aquest prec i pregunta i resumir-lo seria el correcte. Aquí deixo... Correcte, l'educació, jo crec que sí. Perquè l'alcalde ja no me'n farà fer més, si no mirant no estic a posar. I sempre he respectat l'opinió de tothom i he intentat fer-ho. Per tant, que si algú ve i diu, no, escolta, jo tinc, a l'altre ajuntament tinc un secretari que no els posa. O sigui, va dir, no, per aquí no ho oblidava posar-lo, no els posa. I s'acabó. I algun cop s'ha acceptat ha sigut el seu alcalde. No és per acceptar, aquí n'hi ha més d'un dia, però l'alcalde és l'alcalde i l'oposició ha mantingut un to correcte. No, correctíssim. Correctíssim, jo crec que per part de tothom. Jo crec que hi ha pocs plens i pocs equips de govern. Tinguin el pensament que tinguin, que hagin tingut,
l'educació que estigui als plens, que les coses com siguin. I jo ho agraeixo molt perquè la gent que estem fora de la política és molt violent i a vegades que hagis de pensar que estàs aquí com... No, vull dir que jo agraeixo molt a tothom la manera i les formes i crec que s'han de mantenir i és molt bo que tothom les mantingui. Vull dir, ahir la dejo, jo no em recomano tant. A veure, si aquí salta quan no he de parlar, si he de parlar, si ploro ja ho veurem. Pensem igual, no? El que penso que seria... Jo crec que aquí tothom ha sigut molt respectuós. Però tingueu en compte que els plets i preguntes no són el que fem, és una cosa molt més reduïda i molt més... Però és l'espai de debat I és i el respecte i la Jo democràcia. no sé, però us ho dic perquè entengueu que si algú els fa de reduïts o els fa d'una altra manera, també es poden fer i estan bé. Hem de fer una moció al ple perquè el secretari reculli. Bueno, però Una moció? una moció al ple perquè el secretari recull el Si no trobem entre totes, doncs... Bueno, sí, seria una opció, seria una opció. Bueno, dit això, No, t'agraeixo tota aquesta explicació que has fet, que sens dubte, doncs, aquí en l'oposició, amb els anys que he estat aquí, encara que no us sembli, encara que diguis tu que tinc un caràcter dolós i això, S'ha saltat. però s'ha saltat perquè naturalment som humans, som, tu tens el teu i el respecte. No ha perdut l'educació. Però no utilitzem, perquè tots tenim la forma d'expressar-nos d'una forma o de l'altra. Jo sempre he tingut el màxim respecte a l'oposició, encara que no ho sembli. Els ajuntaments voldrien tenir els plens. El màxim, encara que no ho sembli. Ho donem per fet, que sí. A l'escoltar. I sempre, normalment, jo sempre he dit que estar a l'oposició no és fàcil. No és fàcil. No és fàcil. Perquè naturalment aquí és la forma en què es pot expressar, aquí el govern està treballant i l'oposició ha de fer oposició. Jo li agraïm que hagi mantingut el ple de preguntes, perquè vull dir, nosaltres no tenim cap opció davant d'una votació de guanyar res. Bueno, ja se sap, ja t'he dit, amb els anys que he estat aquí, per sort sempre he estat alcalde, no he estat mai a l'oposició, doncs no és fàcil estar a l'oposició, no és fàcil. No és fàcil perquè s'ha de treballar molt, s'ha de treballar d'una forma que no es veu, i llavors arribes al ple i t'ho tomben, i no aquest ajuntament, a tots i a cada un. Sí que és bo també que el govern també sàpiga escoltar, i això crec que tots hem sigut respectuosos, i etc. I a partir d'aquí, Totalment d'acord. Si voleu fer alguna pregunta, no? Alguna pregunta, vosaltres que d'això? Doncs bueno, aquí s'acaba de dir així el que és la trajectòria d'una forma oficial, encara que, repeteixo, us convidem el dissabte a assistir a aquest ple, que crec que és prou interessant. I a més, sí que... Jo agrair també al públic sempre l'atenció que ha tingut i el respecte que ha tingut pel ple i pels tècnics que han estat aquí sentats. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies per venir, perquè també hi ha molts ajuntaments que no tenen públic. Per això també moltes gràcies. Hi ha ciutats grans que coneixo. Igualada hi va 8-10 persones. Els imòbils que treballem també agraïm que la gent... Per exemple, Igualada hi va 8-10 persones, que arrenca 10-12, etc. I de vegades inclús els fan anar perquè els coneguts i això fer... Bueno, això. Molt bé, ja us ho explicarem. De moment, diguem-ho així, ja us avanço que farem l'adjudicació del secretari interventor amb caràcter accidental, el senyor Ton Major, que està allà darrere. Ja preveient això, doncs ja l'hem anat no preparant, sinó que coneixés una mica la casa, perquè això, l'alcalde tindrà més feina, per descomptat, perquè a mi particularment em va ser una peça importantíssima. El feedback que ha agafat. Jo us enyoraré molt de les coses com sempre, especialment sempre hi ha canvis, no? Jo he treballat molt a gust amb ell. Han passat coses, vosaltres us heu treballat uns anys,
Nosaltres vam passar tota l'època de les obres grans que es van fer aquí, vam quedar després de les obres perquè es havien de fer sí o sí. La primera obra que es va fer va ser la travessera de la carretera de la BP 2021, que jo vaig anar a correcuita amb el conseller, amb el Ramon Esparler, que era d'Unió. Vaig anar allà i jo no sabia ni com presentar-me, perquè a mi vaig entrar aquí de rebot, encara hi soc de rebot, i vaig anar allà demanant caritat. Em va dir, en aquella època, diu, mira, hi ha 12 milions de les antigues pessetes, 12 milions, que un poble no els ha volgut. Ja. 12 milions corrents cap aquí, i corrents vam, diguem-ho així, fer el que és la travessera, que els que potser tu no coneixies, tu sí, tu no. Entraves al poble, hi havia 2 llumets, tot unes ceres així, mitja cera, tot derrumbat, la segona, i aquesta obra va ser que la vam tirar endavant. Jo, sense massa experiència per no dir gens, em refiava dels arquitectes i em van fotre gols per tot arreu, en el qual vam exposar als veïns i tots van dir que no, sense fer-los pagar ni una pesseta. Parlo pessetes, que eren les pessetes. Hem aconseguit aquesta subvenció, farem aquest arreglo i no, nosaltres ja ens està bé. Jo, doncs què fem amb això? Què fem? És a dir, que fixeu-vos en tots els aspectes quines mentalitats hi havia. No us va fer pagar ni un euro ni un. Si ho haguéssiu vist o que feu fotos del que hi havia abans amb ara, en fi, la alimentació, etc. I així vam començar a fer obres, i vam acabar amb un endeutament d'un 140%. Amb un endeutament. Per què? Perquè hi havia moltes obres que, diguem-ho així, Els pressupostos... estava construït, hi havia un tant per cent, és a dir, amb tots els aspectes i més, tots els alcaldes que van passar, van donar llicències sense, diguem-ho així, unitats d'actuació estar desenvolupades. Aquest senyor pot donar fe que va ser la primera unitat d'actuació que es va portar a terme. I tots deien el mateix, a mi perquè em feu pagar contribucions especials si jo ja tinc la llicència. Llavors, però no tenien ni aigua, pràcticament, ni clavegueram, ni els carrers d'això, i això va ser, clar, i nosaltres, i ella sempre em va aplicar, vinga, no pateixis, vinga, endavant, clar. Vam arribar a un endeutament gran. Per què? Perquè allà on no arribava les contribucions especials, l'Ajuntament hi posava. Perquè tot havia d'anar, un 80% havia d'anar a contribucions especials, i llavors l'Ajuntament hi posava el 20 o el 30%. El 40% no està fora de la majoria d'ajuntaments. Actualment només estem amb cada setmana. En el 70, estàvem multiplicant per 2. Vull dir que, ja ho explicarem, però vull dir que no. Qualsevol interventora, alcalde, jo paro, jo no firmo això perquè, escolta, jo no em jugo un pallajo aquí. Si tu vols obres, les fas tu, però a mi no em juguis el pallajo aquí, que escolta tu. Tenia molta força. I a quan vaig, perquè el regidor que m'acompanya no igual Soler, quan vaig fitxar amb ell aquí. Home, no havia vist el Mollet encara. No. Des del principi. Molt bé, home, pensava que va reconèixer. Us dic l'anècdota, ja l'explicaré, l'anècdota que la vam fitxar amb ella, vaig fitxar vol dir que mira, jo no tinc dedicació exclusiva, jo vinc de les 6 de la tarda fins a les 11 de la nit, tu has de muntar aquest horari, i amb la secretària que hi havia abans, una senyora que inclús encara tinc molt d'amistat, que està a Rubió, ara, ja està jubilant. I la senyora estricta totalment,
doncs jo una estricta, però... Moment. no, estava amb ganes de fer Estricte totalment vol dir que Estava qualsevol... molt, però és que són Moment. cançons. Com t'esplaies ara, ja? No, és veritat, perquè penso que és veritat, hem fet molta feina i n'hem fet molta, i una feina que va tenir el seu risc en el seu moment, però vull dir, no sé, hem treballat molt i amb moltes ganes i no sé, vull dir, jo crec que jo em tornaria a arriscar, per dir la veritat. Ara, amb aquests No m'agrada treballar en mai. aquests temps no m'agrada arriscar de dir molt ben fet, no perquè vull dir, és delicat. Bueno, el tema és que, i acabo perquè si no, la secretària aquell dia ens vam reunir i dic, mira, o sobres tu o sobre jo, un dels dos. Perquè aquí s'han de fer això, s'ha de fer això, s'ha de fer això, s'ha de fer això, passi com heu venir vosaltres, tu, de Minyany, el Pere, la Peita, la Penso, el tema que teníeu allà vosaltres, que era això. I no, diu així de per fora, dic no, però aquí això s'ha de fer moltes coses, volen dir el foc que d'això. I llavors ella, al cap de 3 setmanes, va trobar una plaça i diu plego. I llavors va ser quan, per l'inició de l'advocat que teníem, i aquí està una mica l'anècdota que estaria molt llarg d'explicar. I així hem anat fent fins a 100 homes? Només dic una cosa, teníem els carrers tots aixecats pel poble, no sé si recordeu, el poble, i llavors se m'ocorreix dir, hòstia, que aquí faltaria posar la canalització del gas. I vaig anar a trobar gas natural i encara arribo ara a dir, escolti, alcalde, que vol que portem gas natural al seu poble, que hi ha dues encinyeres allà, Vaig anar a trobar perquè havia fet gestions jo com a empresa, llavors per portar el gas a la papelera de Mediona. La papelera de Mediona, que vam portar el gas des de Sant Quintí de Mediona. I dic, hòstia, la papelera de Mediona fins aquí, allà gasten infinitat de metres cúbics. I l'única cosa que tens, potser Repsol, vam anar a Repsol, a Madrid, i diu, bueno, vale, mientras al principio si no hay 500 abonados, no, esto no. I al poble veureu moltes caixes posades, moltes. La meitat no hi ha gas. No hi ha gas. Vaig firmar 500 abonats. I el dia que havia aquí, que estàvem aquí a la plaça amb un fred cap a l'arbre, els del Repsol amb un muntatge terrible, amb uns, uns globus, en fi. I el director general li quedava un mes per jubilar-se. Estava aquí amb els parlaments, i jo ni sabia el que havia de dir, i que l'home expressant, i em vaig dir, escolti, l'alcalde, em queda un mes per jubilar-me, em sembla que l'enredada que ha fet vostè mai la seva candidatura. El vol que m'ha fet. Saps quants hi havia d'apuntats? Un. Era, ja ho diré ben clar, era el Mallorca. Ja ha tornat a Madrid a Repsol, no? Bueno, són anècdotes, no? Molt bé, doncs, gràcies per estar aquí i si voleu dissabte, anem a gust d'això.